El darrer cap de setmana de novembre, Catalunya té una cita amb la solidaritat i és que arreu del territori s'organitza el Gran Recapte d'Aliments, una iniciativa del Banc dels Aliments i altres entitats socials de caràcter humanitari que s'encarreguen d'organitzar una gran recollida d'aliments per la gent que més ho necessita. Bueno, la Gran Recapte, una activitat que fa el Banc dels Aliments per recollir aliments per després donar-los als qui faci falta. Recollir i donar. El recollim d'allà on sigui, de la gent, de particulars, d'indústria. La indústria col·labora molt amb nosaltres i llavors doncs, a través d'assistències socials i de Càritas i de mans solidàries i d'organitzacions que estan controlades i que tenen la gent controlada, anem donant els aliments, perquè volem que sigui igualitari i equitatiu. Igualitari vol dir que tothom tingui el mateix i equitatiu també vol dir el mateix, i que tothom tingui el que necessita. El Gran Recapte, a més de col·laborar a diferents empreses alimentàries, hi col·laboren centres de distribució, mercats i grans superfícies. Els voluntaris faciliten bosses de plàstic que els consumidors s'encarreguen d'omplir comprant els aliments que després lliuraran per anar omplint caixes d'aliments. Es demana sobretot aliments que es puguin conservar, com galetes, pasta, arròs, llegums, oli, conserves, etc. A veure, la mecànica funciona de la forma següent. Tu arribes aquí i et trobes doncs, una colla de voluntaris que et donen una bosseta i et diu, miri, aquí posa el que vostè vol donar. Entres al supermercat, a la botiga o allà on sigui, reculls i dius, bueno, doncs, jo vull donar, igual, arròs, farina, fideus, el que sigui, que es pugui conservar, això sí, perquè després ho puguem donar. O sigui, donen una cosa que diria jo, doncs un quilo de préssecs, ostres, doncs ens haurem d'espavilar a donar el quilo de préssec perquè no es faci malbé. Al Berguedà, entitats com Càritas i Mans Solidàries s'encarreguen de gestionar a través dels més de 200 voluntaris el Gran Recapte d'aliments a la comarca. Fa falta que hi hagi solidaritat perquè hi ha moltes necessitats. Hem de comptar que a Berga hi ha al voltant de 200 famílies que necessiten ajuda de les entitats, 200 famílies, no tan sols d'aliments, sinó econòmiques, ajudar-los a pagar, comprar una ampolla de butano perquè es puguin escalfar, pagar un rebut de llum perquè puguin tenir que la nevera els hi funcioni, gas, etc. Vol dir que ja no és tan sols aliments, sinó que és una ajuda de tot. Tot i que al Berguedà i a d'altres comarques els aliments que es recollien es quedaven per la gent del territori, enguany s'ha institucionalitzat i arreu de Catalunya són els propis veïns que ajudaran els seus conciutadans amb les donacions d'aliments al Gran Recapte. Malauradament, amb el Gran Recapte no n'hi ha prou. Es calcula que les reserves d'aliments que es puguin omplir amb la solidaritat d'aquests dies podrà cobrir les necessitats de només 3 mesos. És per això que les entitats fan una crida a continuar la solidaritat tot l'any i no esperar a dates especials com el Gran Recapte. A tots els pobles que tinguin un municipi tenen un servei social. I aquest servei social és el que ens facilita a nosaltres el grup de gent que donem, no? Que hem de donar. Aleshores, ells tenen coneixement de qui li fa falta coses. O sigui que si un dia amb algú doncs li diu, escolta, a mi em sobra, no sé, em sobren patates, per dir alguna cosa, no? Ja perquè ha collit o pel que sigui, pot anar als serveis socials de l'Ajuntament i de dir, mira, jo vull fer donació de 25 quilos de patates, és igual, o 50, el que vulgui. Quan més millor, esclar, per mi, com que jo miro l'avarícia cap a casa, doncs quan més millor. Des de ja fa molts anys, l'any anterior que el Banc d'Aliments va organitzar el Gran Recapte, nosaltres a Berga ja fèiem una recapte pels supermercats de Berga. I doncs, igualment, cada any ho hem fet i aquest any també. Nosaltres la fem més llarga, la de Berga, del 29 de novembre al 17 de desembre, que hi ha tota una colla de supermercats, el que en diríem el comerç més local, que també s'adhereixen a aquesta gran recapte. Enguany, només al Berguedà s'espera superar la xifra de 5.000 quilos d'aliments recollits al Gran Recapte del 2012.